I emoció també traslladada aquí, ara al sofà, perquè ens acompanyen dues dones. Una escriptora mallorquina, la Roser Mills. Roser, bona tarda. Molt bona tarda, Xavi. I l'Elisenda Pineda, una altra dona que debuta, que diu soc guionista, soc actriu, i ets tota una sorpresa, perquè no sé de què vens a parlar. Jo tampoc, però alguna cosa farem. Bona tarda. Bona tarda, Magda. Però primer comencem amb la Roser Mills, que la Roser cada setmana ens vindrà a explicar una cosa que és notícia, que parlem sempre a la tele, o l'expliquen a les ràdios, o les llegim als diaris, però ella l'explicarà d'una altra manera, diguem-ne, més col·loquial, més per tothom. Jo el que faré és explicar els temes que penso, sospito que no tothom entén, perquè la puguem entendre. Per exemple, la troika, jo sé de què va la troika. Sí. I després, a l'hora de la veritat, no sabem i no entenem les notícies. Com ho explica als adolescents i com ho explica, en definitiva, que el hashtag teu has posat com ho explico a tothom? Com expliques la troika, per exemple, al teu fill? Sobretot, primer, dir-li la troika no és ni el nom d'un filòsof rus, ni un plat, ni res de tot això. És un nom que ve d'una història que té a veure en Rússia i que després s'ha aplicat a Europa. I és que a Rússia feien carreres de carros i un il·luminat va tenir la idea de posar 3 cavalls a cada carro perquè anés més ràpid. I llavors d'aquesta metàfora se n'ha fet el que nosaltres ara coneixem com troika. Però és molt més seriós que la carrera de carros aquesta. Exacte, estem parlant de la troika, estem parlant de Fons Monetari Internacional, el Banc Central Europeu, la Unió Europea, l'Elisenda Pineda va dient sí, però tot això ve de 3 cavalls. Això ve de 3 cavalls. És ben curiosa la història. Sí, però ara veureu on van a parar aquests 3 cavalls. Ara sí, Roser Mills, ens expliques. Doncs tenim un dels cavalls, es diu Fons Monetari Internacional, que per entendre'ns clar, són els que manen més dels diners en tot el món. La seu és a Washington, hi ha 188 països que formen part d'aquesta associació. Vaig apuntant, I són els que decideixen què passa amb els diners perquè, segons ells, no hi hagi problemes. Molt bé. Després hi ha un altre, que és el Banc Central Europeu, que és BCE. Aquesta altra sigla és el segon cavall. I aquest cavall s'encarrega dels diners d'Europa, que representa els països de l'eurozona, i també tenen una visió bastant monetària. I finalment hi ha uns altres més petitets, que és la Comissió Europea, que són els funcionaris. Són els que estan preocupats de mirar els balanços, de dir aquest deu, aquest no ha fet els deures, i entre aquests 3 han fet una comissió, que són uns senyors, que són els senyors de negre, que han vingut aquesta setmana aquí, a Espanya. Sí, i per això... Han vingut a controlar-nos. A controlar el que gastem, no gastem, o que gastem massa i ho fem malament, gestionem malament. Han vingut a veure què està passant. Com que saben que a Espanya li han anat malament les coses per molts factors, però, entre d'altres, és perquè havien gastat més diners dels que teníem, doncs ara venen a veure en què els gastem. I què passa? Jo he portat aquí aquest senyor de negre, que veureu que és un robot, però és que té bastant a veure amb el que està passant amb els senyors de negre. I és que ells venen sense cap empatia, cap sentiment, cap d'això de dir... Poca sensibilitat. Pobrets... No. Nul·la sensibilitat. Venen i diuen, esteu gastant massa en pensions, retallem les pensions. Esteu gastant massa en sanitat, retalleu la sanitat. Esteu gastant massa en educació, doncs no necessiteu estudiar tant. Què passa? Que no són gaire benvinguts. I a més, com que són així, que es prenen les coses d'una manera tan fèrria, li han dit al govern espanyol que no els hi semblen bé certes coses que tenen una miqueta pinta de corrupció, de problemes que hi ha hagut darrerament. M'estàs dient que ells són els culpables? Ens han pillat, ens han pillat. Estem explicant a l'audiència que els senyors... Sí, que els senyors de negre... Ho has explicat molt bé, però que culpables som... Ells són els culpables, m'estàs dient? No, nosaltres som els culpables de tant de dir que teníem diners i que Espanya anava molt bé i que no passava res, l'hem liat. I llavors necessitem aquests de negre que venen a dir... Els de negre venen a treure'ns els colors, a fer-nos passar vergonya. A fer pam-pam al culet, Roser. Ens venen a fer passar vergonya. Per tant, les retallades no són culpes de... No, culpem sempre els polítics d'aquí, són d'ells, no?
Bueno, les retallades ens les recomanen ells perquè ens han deixat diners, però ens han deixat diners perquè nosaltres ens els havíem gastat abans. Aquí està el tema. Elisenda Pineda, tu també ets jove, has entès les explicacions. Gràcies. Sí, has entès les explicacions de la Roser Mills. Sí, m'ha semblat entendre-ho tot. De fet, com que no en tenia ni idea... No, que està molt ben explicat. Sí? No en tenia ni idea ni dels Ara cavalls... ja tenim... La troika és un tema que ja podem saber. Ja ens podem fer La setmana que ve sorpresa. No m'ha dit, no ha volgut dir-me de quin tema ens parlarà de manera tan planera. Però és que la sorpresa me l'està donant l'Elisenda Pineda. Per què? Perquè no sé de què parlaràs. Ah, però perquè... Ell m'ha dit, sempre parlaré d'alguna cosa que peta per les xarxes, per Twitter... De gent copeta, en general. Què vol dir? Què vol dir gent copeta? Home, l'expressió petar-ho, ho estem petant, i és una expressió que ho està petant avui en dia, retroalimenta aquesta història. És gent doncs, que ha assolit els seus objectius, que ha triomfat pel que sigui, que ha penjat coses a internet que els continguts han sigut interessats i han donat la volta al món i tenen milions de visites, etc. Gent que està triomfant. Sí, i què ens portes? Perquè és una sorpresa per tots. Doncs avui us faré un tastet de la gent que ho està petant aquesta setmana. I m'agradaria començar per un senyor que, si això no és petar-ho, jo no em dic Elisenda Pineda. El senyor Richard Gere va anunciar fa un parell de dies que es divorciava de la seva, fins ara, la seva senyora, Carrie Lowell, que a casa seva la coneixen a l'hora de sopar, perquè jo, Carrie, no et conec de res, filla meva. Casats des de l'any 95. Sí, senyor. I, bueno, hem descobert amb la Roser fa una estona que festejaven des de... 7 anys portaven. Sí, sí. Però jo me'n recordo del casament... Havien tingut temps a pensar. No, però m'emociona, perquè el Richard Gere... No, t'ho dic en sèrio, el Richard Gere vaig coincidir en avió amb ell al costat. Ah, sí? Sí, anava a París i... Oh, meravellós! Però t'hi vas acostar i vas dir alguna cosa. No, al costat no, eren les 7 del matí, no havia que sortir a les 7 de Barcelona, que va a París, i jo m'enviava Raül i dic, que guapo és el tio aquest. Tu viatges bé als avions, eh? Sí. Bueno, viatjava. Han vingut els senyors de la Troika i no et deixen viatjar. I feia poc que s'havia casat i per això... Ah, doncs fixa't. Doncs sí, s'ho han deixat estar amb la Carrie, ho sento, reina meva, tot apunta a que ell, com que té 64 anys, ja no és de la primera volada, doncs pobret, i tot això del budisme està com ensupit, saps, a casa, es passeja tot el dia amb aquella túnica de color de butano, és tot una llàstima i un dramón. I llavors què passa? Que la Carrie té ganes de festa, de sortir a Nova York. Carrie, reina, tu sí que saps anar pels puestos, doncs va per Nova York, té ganes de quedar amb les amigues, anar a fer unes copes, anar al cine, al teatre... Ara sí que ho petarà de veritat, vols dir, no? Ara ho petarà de veritat, però... L'altra versió que no sabem és que potser ell vol ara una joveneta per fer-se el jove ell. No sé què dir-te, Home, el fet de petar-ho del Richard Gere és que ell ara, cada cop que surt de casa, té una munió de senyores allà davant per triar i remenar, fill meu, tot de dones allà, Richard, Richard, boges, esbojarrades perdudes. Sort que estàs per aquí. Sort que ella viu per aquí al Maresme. No, però ja hi seria a casa el Richard, jo, També t'he de dir que el Richard ho està petant en aquest sentit, però també, Richard, t'has de cuidar una miqueta més, perquè és d'aquesta gent que envelleix i els ulls se li fan cada cop més petits. I ell ja no era de tenir uns ulls com dos sols, Vull dir, era de tenir dues xinxetes, pobrisso meu. I llavors, clar, s'està tirant cap endins, i això arribarà a un punt, Richard, que amb 64 anys, on te vas a trobar una senyora que t'aguanti? No la trobarà pas, però ho està petant. Ara ho està petant i estem molt contents. Estàs d'acord o no? Perquè està dient una quantitat de coses. Jo és que tinc els ulls tan petits que no hi veig ni torta, ja. No t'ho pensis pas, tu no has vist bé el Richard, llavors? Bueno, ara últimament no, fa anys. Qui més? No l'has vist bé. Una altra persona que ho ha patat aquesta setmana és el futbolista Gerard Piqué, que al Twitter, mentre estava veient aquell partit del Madrid en què, malauradament, doncs, no van tenir bona sort amb l'arbitratge, oi? Doncs en Gerard va dir, tinc aquest moment de xispa i d'humor, i va penjar un tuit a la xarxa en el que deia el següent: viendo una película de humor por el Canal Plus Liga, siempre va bien a estas horas de la noche. Eren quarts de 12, és veritat. Clar, evidentment, llavors dius, ai, Gerard, que aquí has patinat una miqueta, llavors hi va haver tots els madridistes que se li van llançar al damunt, que si aquests són els valors de Can Barça i aquestes coses. Això abans no passava, Xavi, però no hi havia No hi havia Twitter. No hi havia Twitter, no, i la Shakira en aquests moments estava assajant, perquè està a punt d'estrenar el disc, i estava assajant i quan està sol s'avorreix. S'avorreix i llavors es va deixar anar. Però jo també dic una cosa, senyors que s'han enfadat perquè el Piqué ha fet un acudit. No us enfadeu tant. Hauríeu d'estar més enfadats amb el Sergio Ramos que us lesionen els porters. Escolta'm, no, enfadeu-vos amb els de casa. I en queda un altre? En queda un altre, sí senyor. Un i prou? Doncs mira, acabarem amb el que ho ha patat, però ho ha patat moltíssim aquesta setmana. És l'actor Paco León, segurament que el teniu situat a la sèrie Aida. Aquest senyor fa un parell de dies va animar els seus seguidors de Twitter que si arribava a 1 milió de seguidors es penjaria ell mateix amb una fotografia així com va venir al món. I clar, què m'has dit? Què m'has dit? I aquelles senyores i aquells senyors bojos seguint el Paco León. Jo proposo que quan arribem a 1 milió de seguidors de vespre a la 2, amb el 2 en número, també ens espullin tots, tot l'equip.
Bueno, sembla? a veure, Vigileu. parlem-ho. Un milió. Molt bé. Em quedo amb això per posar... Amb què farem? Sortirem despullats? No, em quedo amb aquesta frase. No, hem d'arribar al millor. Espera, que passaran setmanes. No em feu aquests insults. Però sí que us he de donar les gràcies a Roser Mills i també a l'Hisenda Pineda. Cada setmana estaran aquí. Esperem que no desafini l'Hisenda, que no desafini aquesta troika que ens ha explicat la Roser Mills i que no desafini perquè ara anem a la ciutat de la imatge de Terrassa perquè avui s'ha presentat un programa musical d'aquesta casa. Uno de los nuestros es veurà per la U i entre cantants i instruments passarem estones agradables, segur. Un dels nostres, el Jordi Vila, està allà, a Terrassa.